Bon vespre. A tocar del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, molts municipis ja han començat a commemorar la fita amb diverses activitats i actes institucionals. En repassarem alguns d'ells i també coneixerem què es fa a la comarca en matèria d'igualtat més enllà dels actes commemoratius. I en esports, com sempre, repassarem l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana. No s'ho perdin, comencem. Bon vespre, ho dèiem a l'inici, la comarca es volca el 8 de març, Dia Internacional de les Dones, amb diversos actes, tot i que demà, a causa de la pluja, alguns s'han ajornat. A Sant Feliu de Guíxols, la lluita contra la pressió estètica i social ha marcat el manifest pel Dia de la Dona. Han volgut llançar el missatge que tots els cossos són vàlids i han recordat que el moviment feminista és un dels motors de canvi de la societat. A l'acte hi han participat membres de l'Ajuntament i també alumnes dels instituts del municipi. Sant Feliu de Guíxols ha reivindicat el Dia de la Dona en un acte al Teatre Auditori Narcís Masferrer. Ha estat una jornada conjunta entre l'Ajuntament i els 3 instituts de la ciutat que hi han participat de manera activa. Avui hem celebrat el Dia Internacional de les Dones, que és demà dia 8, amb una participació molt gran dels instituts. Aquest any, amb el Pla Educatiu d'Entorn, hem volgut donar-li un caire una mica més lúdic, festiu, no? I hem fet participar a tots els instituts, també a les escoles bressols han tingut contes. La llàstima és el tema de la pluja, que hem hagut de deixar de fer alguna coseta, però que, com que el Dia de la Dona és cada dia, doncs ja ho farem més endavant. L'acte ha començat amb la lectura del manifest, en què han reivindicat la força del moviment feminista com a motor de canvi. Han recordat que s'ha avançat en drets laborals i drets reproductius, però que s'ha de continuar lluitant per eliminar la bretxa salarial, la precarietat i la feminització de la pobresa. També han alertat de l'augment de les corrents reaccionàries vinculades a la dreta ultraconservadora. Un cop s'ha acabat la lectura, ha estat el torn de les performances dels 3 instituts. Aquest any han volgut reivindicar la lluita contra la pressió estètica, amb el missatge «Tots els cossos són vàlids», un treball amb els centres educatius que es fa tot l'any. Tenim un servei, que és el Servei d'Informació i Atenció a la Dona, i aquest servei treballa en xarxa amb totes les àrees de l'Ajuntament. A més, tenim una comissió de coeducació, que depèn del Pla Educatiu d'Entorn, on en aquesta comissió no només estan els tècnics i tècniques de la casa, sinó que també venen els instituts, les direccions dels instituts, les direccions de les escoles, les direccions de les escoles bressol. Amb coreografies, cartells i missatges reivindicatius han recordat la importància de lluitar contra aquesta pressió estètica i social sobre els cossos. La previsió de pluja ha fet ajornar actes com la Caminada per la Igualtat i la proposta artística de Mascanada 6, les dues pendents de nova data. I Platja d'Aro ha commemorat el Dia Internacional de la Dona amb la lectura del manifest institucional al Centre Cívic Vicenç Bou, on s'ha reivindicat la igualtat i el compromís del municipi amb una societat lliure de masclisme i discriminacions. L'acte ha comptat amb la participació de l'alcalde i diversos regidors i ha coincidit amb la inauguració d'una exposició de mandales creades per l'Associació de Dones de Platja d'Aro, una mostra plena de colors i formes que simbolitza l'expressió artística femenina. Platja d'Aro ha commemorat el Dia Internacional de la Dona amb la lectura del manifest institucional al Centre Cívic Vicenç Bou. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Maurici Jiménez i diversos regidors que han reivindicat la lluita pels drets de les dones i el compromís del municipi per garantir una societat més justa i lliure de masclisme, LGBTI-fòbia i racisme. A veure, tot el que són aquest tipus de polítiques les tenim implementades de forma transversal amb les diferents unitats. És més, nosaltres tenim un pla d'igualtat i que s'ha treballat a partir d'aquí per poder implementar-les. Ara estem en un moment de revisió d'aquest pla d'igualtat i l'estem tornant a treballar. I és el que et dic, o sigui, totes les unitats tenen aquest tracte específic. No obstant, ara que sí que ve el 8 de març, que és aquest dissabte, el que hem volgut ha sigut organitzar activitats per sensibilitzar, justament per donar aquest pes que té el dia 8 de març i arribar a molta altra gent que a través de les nostres unitats no podríem arribar. T'haig de dir que estem molt contents. La veritat és que en aquests actes ja ve gent, normalment ja ve molta gent,
però avui hem quedat sorpresos, hem quedat molt contents, la sala estava plena, i veure que ara, a més, tothom s'ha quedat aquí a la sala, que estan compartint moments, que estan compartint experiències, que estan veient l'exposició. Crec que això encara enriqueix molt més l'acte que hem celebrat avui. Després del manifest, s'ha inaugurat una exposició de mandales creades per l'Associació de Dones de Platja d'Aro. La mostra, que es pot visitar al mateix centre cívic, recull una gran diversitat d'obres amb colors, formes i tècniques diferents, des de pinzellades delicades fins a dibuixos amb retoladors. En el municipi hem preparat activitats per commemorar aquest dia, des del passat dia 5 de març fins al proper dia 15 de març. Hi ha forces activitats agendades. Tot i així, aquest era l'acte institucional, aquest és el de la lectura del manifest, on tant polítics com ciutadans participem d'aquesta lectura. Però ja et dic, hi ha des d'una representació d'una obra, unes lectures, hi ha unes jornades empresarials, hi ha una xerrada sobre músiques i dones que dona l'Àngels Bronsons al Centre Cívic de Castell d'Aro. És a dir, tenim forces activitats que el que volen és promoure la consciència dels nostres veïns, de les nostres veïnes i treballar per la igualtat de tots. L'acte ha plegat un nombrós públic que entre aplaudiments ha compartit impressions sobre la mostra i la importància de seguir treballant per la igualtat. La jornada ha finalitzat amb un petit berenar, fomentant així l'intercanvi d'opinions i el reconeixement a la tasca de totes les dones del municipi. I la llar d'infants municipal de Fonteta acull un nou mural dedicat a la maternitat, una obra de l'artista palafrugellenca Anna Grimal, impulsada per l'Ajuntament de Forallac amb motiu del Dia Internacional de la Dona. Aquest és el tercer mural commemoratiu del municipi i busca visibilitzar les diverses formes de maternitat a través d'una composició plena de colors càlids i formes simbòliques. Primer, tornes a dir la foto? No, feu ara que agafi. Les diferents fases de la maternitat simbolitzen el 8 de març a Forallac. L'artista palafrugellenca Anna Grimal ha estat treballant en una obra de grans dimensions a la llar d'infants municipals de Fonteta. Aquest projecte, encarregat pel consistori, vol retre homenatge a les mares i visibilitzar les diferents formes que hi ha a la maternitat. Són formes molt sintètiques, molt a la meva línia, en el meu estil. Intento que en aquestes línies tan sintètiques, tan simples, com podem veure en el mural, i els colors senzills, es pugui veure representat tot tipus de dona. Tant la dona que pensa en la maternitat i no se decideix per portar-la a terme, la dona que decideix portar-la a terme però per moltes causes no s'arriba a poder gestar, la dona que gesta, intentar englobar tot tipus de maternitats dins d'un mateix dibuix perquè la dona és poderosa, sigui mare o no ho sigui, saps? És una mica el lema, seria. Sí, va ser el dibuix més... el primer dibuix. Per això que et deia, perquè no vull que ningú se senti exclòs, perquè tinc moltes amigues que decideixen no tindre fills, o ara que estic més dins del moment aquest, que tinc el nadó i tal, vas escoltant moltes històries, m'agradava el fet aquest de tot el procés i de tots els tipus de maternitat que hi ha, i també això, que se sentís tothom representat, i sobretot no només el fet de la gestació, sinó també el de la criança, que hi ha molta gent que no és mare biològica i és mare. Llavors és una mica tot el que he anat escoltant, tot el que he anat sentint, i ho he volgut reflexar així. Aquest és el tercer mural que s'impulsa en un espai municipal per commemorar el 8 de març. L'any passat, la mateixa artista va pintar una obra dedicada a l'esport femení a l'Escola Forallac de Vulpellac, i el 2023 Montserrat Abril va retre homenatge a les professores i alumnes de l'antiga escola de Paratallada. Jo estic molt contenta pel tema, per la localització. Si veniu a Fonteta amb cotxe es pot veure des de la carretera. Com bé sabeu, l'any passat ja vam fer una Vulpellac a l'escola també, que també representava una mica el tema més del feminisme dintre de l'esport. Vull dir, estic molt contenta amb les feines que van sorgint i els resultats, sobretot. I espero que la gent també ho gaudeixi quan passi per aquí o quan vinguin a l'escola de Bressol a portar el nen. Bueno, totes aquestes coses, totes les activitats que es poden fer per aquesta zona, que ho gaudeixin i que el color ens aporti alegria i ens apropi al tema, també. L'alcalde de Forallac, Josep Sala, ha destacat la importància d'aquests murals per visibilitzar el paper de les dones en diferents àmbits de la societat. Jo crec que per l'Ajuntament és important
És important això, la visualització que fem alguna cosa, però crec que el més important és el que ens veu durant tot l'any, que és que realment l'Ajuntament intentem que aquest dia tan especial per les senyores sigui diguem, cada dia de l'any, o sigui que la igualtat i en aquest cas els afers socials i tot el que pugui patir les dones, doncs en aquest cas poder-los anar treballant tal com deia tot l'any. L'obra d'Anna Grimal ja es pot veure a la llar d'infants i s'ha convertit en un nou símbol de Forallac en la lluita per la igualtat. Coincidint amb el Dia Internacional de la Dona, que se celebrarà demà, hem volgut esbrinar què es fa més enllà dels actes commemoratius com el 8 de març. El concepte d'igualtat de gènere és molt present en discursos polítics i socials, però realment es treballa de manera efectiva? Aquestes polítiques són una realitat tangible o és que es queden en un pla més simbòlic? I quins factors ajuden a superar les possibles resistències? Avui anirem desgranant totes aquestes preguntes per conèixer millor com es treballa a la comarca la igualtat. Precisament al Baix Empordà hi ha una gran diversitat de municipis. Les poblacions de més de 20.000 habitants, com són Palafrugell i Sant Feliu de Guíxols, disposen d'un servei propi d'informació i atenció a les dones, que per abreujar-ho ho anomenem el SIAD, i el Servei d'Atenció Integral, que anomenem SAI. La resta de municipis que no tenen aquests serveis propis depenen del Consell Comarcal del Baix Empordà. La Núria Lleal, psicòloga del SIAD, del Consell Comarcal del Baix Empordà, ens explica aquests serveis que ofereixen. El SIAD, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones del Consell Comarcal del Baix Empordà, és un recurs molt important per poder treballar en perspectiva de gènere i la igualtat efectiva entre homes i dones, i és un recurs molt important i pioner en quant a l'entrada del que serien les dones en la xarxa de recursos que hi ha establerta aquí a Catalunya per la xarxa de recursos de recuperació i atenció de les dones en situacions de violència masclista. I aquest SIAD del Consell Comarcal del Baix Empordà està molt encarat a que sigui la porta d'entrada per a aquestes dones, no només dones que es troben en situació de vulnerabilitat o en situacions de violència masclista, sinó qualsevol dona que tingui un dubte, ja sigui en terreny d'habitatge, laboral, de salut, el que sigui, poder venir de forma totalment confidencial i anònima en el servei i poder-li donar aquesta atenció per poder-la ajudar a situar-se, perquè ens trobem moltes dones que es troben en situacions molt complicades i venen al servei que moltes vegades no saben ben bé què necessiten, doncs és venir aquí, donar un espai de cura i seguretat per a aquestes dones i poder-la ajudar a saber els recursos que hi ha en el territori o poder-les orientar. En el servei del SIAD tenim atenció psicològica, que el porta la psicòloga, en aquest cas jo, per poder-les ajudar amb suport psicològic en tot el que necessitin, i si necessiten un recurs més especialitzat, després des del SIAD nosaltres ens ocupem sempre posant la dona al centre de la intervenció, derivar-la cap al recurs que més necessita per les seves necessitats. I també tenim el servei jurídic, que també és un recurs molt i molt important perquè assessoria i orienta en les dones en tot el terreny jurídic, ja sigui en coses civils o penals. I això és un servei que també s'agraeix moltíssim perquè, a part que són dones que venen en situacions molt complicades, després entrem en terrenys jurídics que són coses molt específiques i necessiten aquesta ajuda. I bé també dir que el SIAD no està sol, sinó que està en permanent col·laboració amb tots els altres punts d'igualtat de la comarca, també altres SIADs com el de Sant Feliu i el de Palafrugell, i també amb totes les psicòlogues que estan repartides per serveis socials, els agents de salut, laboral, bé que és un teixit important per poder col·laborar amb tots, i també vull destacar la nostra col·laboració i dinamització amb els teixits de dones i associacions que hi ha arreu del territori. Que aquí ara, per exemple, que se'ns acostem a una data important, el 8M, el SIAD també un dels seus mandats és col·laborar amb les dones de tots els territoris i ajudar-les donant-los els recursos o els serveis que necessiten per poder donar autonomia a aquestes dones i poder treballar en tot el territori.
Com a particularitat, cal destacar que cada equip bàsic d'atenció social del Consell Comarcal del Baix Empordà compta amb una psicòloga especialitzada en violència masclista. Això és inusual, ja que en altres consells comarcals el més habitual és que cada ajuntament tingui un equip de serveis socials bàsics compost per una treballadora social i una educadora social. Aquesta psicòloga especialitzada en violència masclista atén als casos que requereixen teràpia de trauma. Quan les dones acudeixen al CIAT i el seu cas és més d'igualtat i empoderament, se l'atén, però si és un cas més profund de violència amb trauma, es deriva a aquesta psicòloga. Així, cada municipi del Baix Empordà compta amb aquesta psicòloga especialitzada en violència masclista, cosa que fa que hi hagi un gran equip de psicòlogues formades en aquest tema. La Montse Guidaiol, directora de l'Àrea Bàsica de Serveis Socials del Consell Comarcal de la comarca, ens explica que porten ja més de 20 anys fent aquesta atenció de violència masclista i atenció amb les dones. Doncs sí, al Consell Comarcal del Baix Empordà, a l'àrea bàsica, vam ser pioners amb el que és l'atenció a violència masclista, amb l'atenció a les dones. Portem ara actualment serien 27 anys ja fent aquesta atenció. El començament de tot va ser gràcies a una subvenció de l'Institut Català de les Dones. Teníem una psicòloga i ara en aquest moment tenim 12 psicòlogues. Vull dir que sí que va ser pioner i a més ha sigut un servei que hem vist que té molt sentit. I a més té molt sentit que estigui dintre de serveis socials, perquè a l'estar dintre de l'equip bàsic pot rebre el suport de tot l'equip, de la resta de l'equip, de treballadores socials i educadores socials. Ara sí que ja no tenim la subvenció de l'Institut Català de les Dones, amb l'Institut Català de les Dones tenim el que és el CIAT, però amb aquests serveis tenim tant subvenció del Departament de Benestar Social i Famílies com una part petita també del Departament d'Igualtat i la resta són els ajuntaments que han cregut molt amb el servei. En aquest context, el Consell Comarcal també compta des de fa un any aproximadament d'un altre projecte pioner en la lluita contra les violències masclistes que disposa d'una subvenció de la Generalitat. Es tracta d'un servei d'atenció a homes on es fan sessions grupals, assessoraments individuals i formacions professionals. L'objectiu d'aquest projecte, segons l'ens comarcal, és sensibilitzar els homes sobre la prevenció de les violències masclistes, ajudant a la transformació de les dinàmiques de gènere i proporcionant eines per a la reflexió i la millora personal. En poc temps, el servei ha fet 35 assessoraments i ha format més de 300 persones. Doncs tenim un altre projecte que aquesta vegada torna a ser pioner, que el vam engegar aquest any 2024, gràcies a una subvenció de l'IFE, del Departament d'Igualtat, que és la subvenció de prevenció de violències masclistes, i aquí és quan vam veure que quina millor prevenció podíem fer que fer atenció directa amb els homes, per poder tenir cada vegada menys homes al carrer fent violència. Aquest programa pioner sí que ens vam emmirallar una mica amb el que era el programa de l'Ajuntament de Barcelona, que allà també s'està fent, i aquí tenim una psicòloga, un educador i una treballadora social. I quasi estem morint d'èxit perquè realment estem fent molta atenció, molta més de la que ens esperàvem ara amb el seu inici, perquè normalment al començament toca picar pedra, però estem tenint molt bona acollida, tant per lo que fa referència als serveis socials com altres administracions que també ens deriven casos, i torna a ser una altra vegada un cas d'èxit que esperem que també vagi fent taca d'oli i que es pugui estendre a les altres comarques. Per contribuir en aquest avenç en la implementació de les polítiques d'igualtat, alguns ajuntaments han començat a creure en la importància d'aquestes polítiques i això s'ha traduït en accions com, per exemple, la formació del personal. A Calonja, per exemple, s'estan fent esforços significatius per preparar el personal del consistori amb formacions enfocades a millorar l'atenció de les dones i treballar en nous models.
També, conjuntament amb el Pla intern d'Igualtat de l'Ajuntament, volem desplegar formacions als treballadors municipals i estem molt contentes també perquè hem començat a fer unes formacions a la policia local en termes d'igualtat, en com actuar en casos de situacions en què hi hagi víctimes. Doncs hem començat a fer aquestes intervencions, aquestes formacions i bé, de moment pensem que les persones que estan atenent al públic en el nostre municipi han d'estar ben preparades i pensem que és un eix clau de les nostres polítiques. O també aposten per personal especialitzat i altres accions, per exemple, per treballar les masculinitats alternatives. I una línia importantíssima que estem treballant és que a partir del mes que ve hi haurà una persona dedicada a fer de tècnic d'igualtat, que ara estem fent el procés selectiu i hi haurà un tècnic municipal que farà només tasques d'igualtat. Llavors amb això podrem desplegar molt més totes les accions que estan emmarcades en el Pla Local d'Igualtat. Llavors, mentrestant, què estem fent ja amb la persona que està fent funcions d'igualtat? Doncs volem desplegar tot un seguit de punts liles a diferents espais del municipi, ja siguin no només la Festa Major, que és el que hem estat fent fins ara, que és important, però també en altres espais i moments de festes, fires, activitats a la platja, perquè pensem que els punts lila tenen com una vessant preventiva d'actuar si s'escau, però també tota una part molt pedagògica que pensem que és un moment on les joves, adults, famílies poden anar a preguntar, si tenen inquietuds se'ls hi resolen i en el cas que s'hagi d'actuar també actuar. També m'agradaria destacar que hem fet com una prova pilot d'un grup de pares per generar noves mirades i nous espais en els homes i en els espais de cura. Sempre reclamem que els homes hi siguin més presents, també pensem que necessiten espais per compartir, per treure inquietuds. Hem fet una prova pilot i ara valorarem a veure com ha anat i també sobretot un treball a l'institut en diferents accions també emmarcades en el 8 de març, que també fem projectes a les escoles i a l'institut de sensibilització i també un projecte que hem desenvolupat de treballar noves masculinitats alternatives o com a mínim prendre consciència de les diferències de rols de gènere. D'altra banda, comptar amb un pla d'igualtat facilita l'aplicació de les polítiques, ja que ofereix una guia clara amb estratègies definides. Nosaltres, com a factors facilitadors de la igualtat en el nostre municipi, utilitzem un pla d'igualtat. El 2019, amb l'antiga regidora d'Acció Comunitària i companya Mònica Ríos, es va impulsar una diagnosi municipal, es va impulsar aquest pla d'igualtat i d'allà, fruit de reunions, de grups de treball, van sorgir una sèrie d'iniciatives per poder implementar i dur a terme aquestes polítiques. Aquest pla d'igualtat tenia una vigència de 4 anys, és veritat que es va prorrogar un any menys perquè vam tenir tot el tema del Covid i per tant ens ha durat fins al 2024. Fruit d'aquell pla vàrem poder tirar endavant, com he dit ja, algunes polítiques i ara estem al 2025 i ens toca una revisió d'aquell pla. Tornem a fer una diagnosi d'aquest pla d'igualtat i a més hem inclòs també diversitat. És a dir, el nostre pla d'igualtat a dia d'avui farem un pla que durarà també 4 anys més i inclourà també no només les qüestions de gènere, sinó que l'ampliem a altres tipus de diversitats. Amb aquest pla el que ens dona són eines, identifica problemàtiques, identifica qüestions i ens dona respostes que després nosaltres podem implementar durant els següents exercicis. Per nosaltres aquesta és una eina bàsica, perquè a més de la informació que obtenim a través dels nostres usuaris, dels usuaris de les nostres diferents àrees, tenim algú extern que amb una visió completament estranya al nostre municipi ve i ens analitza i ens detecta on nosaltres podem treballar amb més força aquestes qüestions de la igualtat. Escoltàvem el cas de Platja d'Aro, però de fet també el Consell Comarcal disposa d'un pla per la igualtat de gènere al Baix Empordà i un pla per a la diversitat afectiva sexual i de gènere. Qualsevol ajuntament s'hi pot adherir de manera gratuïta. Actualment no tots s'hi han unit i per això des del Consell treballen per animar-los a formar-ne part. Des del Consell Comarcal del Baix Empordà tenim el nostre pla d'igualtat extern que dona
Ara mateix estem treballant bastant a tope amb això perquè tots els ajuntaments es puguin adherir en aquest pla i nosaltres poder-los ajudar amb accions de sensibilització i prevenció en violències masclistes o en qualsevol activitat per a les dones. És important això perquè hi ha molts, és el que dius, molts ajuntaments petits o petits municipis que no tenen els recursos per poder dur aquestes accions, tenen moltes ganes de treballar i de fer coses però no tenen aquest suport econòmic i nosaltres des del Consell, si s'adhereixen en el nostre pla, jo com a tècnica i totes les meves companyes d'Igualtat podem ajudar a impulsar accions perquè aquests ajuntaments no estiguin sols i puguin adherir-se amb nosaltres. Altres factors que poden facilitar aquesta implementació de les polítiques d'igualtat poden ser la coordinació amb administracions i entitats locals i comptar amb lideratges femenins visibles que pot ajudar a promoure i normalitzar les polítiques d'igualtat. Com hem comentat a l'inici, la comarca té una gran diversitat de municipis i això influeix en la manera com es treballa per la igualtat. A l'hora d'implementar les polítiques d'igualtat, alguns ajuntaments també es poden trobar amb entrebancs. Tot i que s'està fent una molt bona feina en aquests últims anys, alguns ajuntaments es poden trobar amb aquests obstacles. Per exemple, es poden trobar resistències tant internes com externes. És a dir, es poden trobar casos d'escepticisme, manca d'interès o rebuig cap a les polítiques d'igualtat per part d'alguns ciutadans o treballadors municipals. Sí, a la vegada que diem que precisament pel fet que s'ha fet molta feina i molt bona feina aquests últims anys i que el missatge per la igualtat i per garantir drets i oportunitats per tota la població ha anat calant, és veritat que segurament això, i deixa'm utilitzar l'expressió per desgràcia, ha generat un moviment reaccionari. Per tant, quina és la principal dificultat que tenim ara amb les polítiques d'igualtat? El moviment reaccionari. I a més és una dificultat gran i és una dificultat que hem de saber superar, com s'han vingut superant altres dificultats al llarg del temps. I per tant, aquest moviment reaccionari, políticament parlant, l'haurem de combatre i l'haurem de lluitar, perquè és evident que els drets humans els hem de garantir i és responsabilitat de tothom. D'altra banda, evidentment, els ajuntaments que tenim a la nostra comarca són molt diferents entre els ajuntaments més grans i els municipis i ajuntaments més petits, i per tant hi ha ajuntaments als que segurament pel dia a dia, per la feina que es fa el dia a dia, queden molt absorbits i la capacitat que tenen de col·laborar amb temes com poden ser les polítiques d'igualtat, per una qüestió tècnica, per una qüestió de recursos, costa més. I aquí és on el Consell Comarcal podem col·laborar amb aquests ajuntaments perquè, de fet, tots els plans comarcals que tenim, com el Pla d'Igualtat o com el Pla de Diversitat Sexual i Afectiva i de Gènere, són plans que estan a la seva disposició i els ajuntaments només ens han de sol·licitar la seva adhesió per tal que tot el Consell Comarcal, els diferents serveis d'igualtat del Consell Comarcal estiguin a la seva disposició. Jo crec que a l'hora d'implementar polítiques d'igualtat, totes aquestes febleses que deia del que estem treballant en l'àrea municipal, totes les febleses que hi ha en aquestes àrees dificulta. Però sí que és cert que hi ha una feblesa important, és el desconeixement i la falta de dades. Jo crec que hem de saber de què parlem, identificar els problemes per poder-hi posar solucions i saber les dades, perquè a vegades les dades és una arma que podem esgrimir davant dels discursos negacionistes. També és veritat que hi ha una resistència cultural i social important, perquè les creences, tots els costums, les tradicions, a vegades perpetuen aquesta cultura, aquestes accions desiguals. Per exemple, hi ha entitats que no permeten que en la seva entitat hi hagi dones, o religions que segreguen per sexes. O sigui, tot això és un camí que és llarg de recórrer, però que dificulta també a vegades poder implementar segons quines mesures. A més, hi ha factors que alimenten aquestes resistències, com per exemple les idees preconcebudes sobre els rols de gènere i la desigualtat que dificulten l'acceptació de noves perspectives. I també hi ha unes dinàmiques socials que hem de tenir en compte que no són innòcues, però que sí que marquen des de la primera infància, ens marquen aquest concepte o aquesta identitat i que llavors es va perpetuant aquesta percepció i al llarg del temps i per tant perpetuant les desigualtats. Et parlo per posar-ho pràctic. Per exemple, el que diguem, les nenes són princeses, els homes són astronautes,
altes o són cavallers, no? Vull dir, hi ha estereotips que semblen jocs però que no és tan innocu. Altres obstacles que es poden trobar són, per exemple, la manca de pressupost, especialment en els municipis més petits. També, per exemple, la falta de personal tècnic especialitzat en igualtat o, en alguns casos, pot ser l'absència de mecanismes d'avaluació de les polítiques. Així mateix, hi ha reptes per assolir una formació homogènia. Per exemple, dedicar més temps a la formació del personal de l'Ajuntament per garantir una visió comuna sobre la igualtat i poder canviar actituds i pràctiques que perpetuen la desigualtat. Un dels objectius de l'àrea d'igualtat seria que totes les àrees integrin en el seu dia a dia aquesta mirada i aquesta perspectiva de gènere i que llavors qualsevol projecte que es dissenyi, qualsevol política que es dissenyi, tant els tècnics com l'equip de govern, integrin aquesta perspectiva. Llavors, l'obstacle potser és la falta de formació encara, que és el que estem treballant, i també potser a vegades, no per part dels tècnics, sinó de la ciutadania i de la societat en general, que a vegades ens pensem que ja ho tenim superat i potser no ho tenim tan superat com ens pensem, que abans tothom diu no, jo ja ho tinc en compte. Donem-nos l'oportunitat d'escoltar, de llegir, de formar-nos més en aquest aspecte i participem en tots els actes perquè poder aprendrem o descobrirem coses noves que ens pensàvem que teníem superades i que poder no ho tenim tan superat. Llavors, dins del Pla d'Igualtat, també una de les coses que ens va sortir és que per tenir aquesta transversalització a totes les àrees és important que totes les persones treballadores de l'Ajuntament estiguin formades en termes d'igualtat. D'igualtat i d'interseccionalitat, que seria ara la segona part on estem com evolucionant amb les polítiques d'igualtat. Que es tracta una miqueta d'entendre la igualtat i concebre la igualtat no només des del biaix de gènere, sinó des d'altres discriminacions que ens trobem per origen racial, per orientació sexual i poder anar integrant aquestes diverses discriminacions en aquest pla d'igualtat i diversitats. Per evitar aquests obstacles, els professionals d'aquestes àrees defensen que cal treballar de manera contínua al llarg de l'any i que no quedi tot en accions aïllades i simbòliques. No és només que estem molt actives en els dies commemoratius com pot ser el 8M o el 25N, sinó que amb els diferenciats de la comarca i els diferents punts i agents d'igualtat vam creure molt oportú poder treballar plegats i que no siguin bolets que van sortint en els dies commemoratius o dates importants, sinó treballar conjuntament amb molta coordinació permanent per poder fer un fil conductor durant tot l'any i fer que les accions no es quedin despenjades i es quedin en coses d'un dia, sinó que sempre anem treballant sempre en perspectiva de gènere i posant les dones on toca i visibilitzant-les, perquè, per desgràcia, moltes vegades anem perdent espais molt masculinitzats i és per intentar treballar per aquesta igualtat real i efectiva. Per tant, creiem que des de tota la comarca, durant tot l'any, hem de continuar treballant per poder acabar amb aquest patriarcat estructural que ens trobem i poder fer que les dones tinguin els seus espais. Seguim amb més coses. La policia local de la Bisbal d'Empordà ha detingut aquest diumenge un home que havia entrat a casa de l'exparella esbutzant la porta tot i tenir una ordre d'allunyament en vigor. Segons informa la policia, en un comunicat al matí una veïna va trucar alertant dels fets. El mateix avís ja va informar que el sospitós no es podia acostar a la víctima per ordre judicial. Quan la patrulla va arribar al lloc, els agents van reconèixer el suposat autor. El coneixien perquè acumula diversos antecedents policials. En veure els policies, el sospitós va intentar escapolir-se, però el van poder aturar. Els policies van comprovar que havia esbutzat la porta del domicili. A dins hi havia una víctima a qui van atendre immediatament i va confirmar que el sospitós havia arribat a entrar a l'habitatge per la força i que tenia una actitud violenta. Per això, la policia local ha detingut l'home que té 42 anys. Seguim a la Bisbal d'Empordà, que ha decidit ajornar la rua de Carnaval d'aquest dissabte a causa de les probabilitats de pluja. Després d'una reunió celebrada aquest matí, han decidit que la nova data sigui el dia 15 de març, volem dir, per garantir que es puguin celebrar tots els actes amb normalitat.
La rua havia de començar demà dissabte a les 4 de la tarda des del Terracota Museu, passava pel carrer 6 d'octubre de 1869 i anava cap a l'Avinguda de les Voltes fins al carrer de l'Aigüeta. La capacitat màxima de la rua és de 25 colles que hauran d'esperar una setmana més per tornar a desfilar pel centre de la capital baix-empordanesa. Sebastián Yatra, Rosario, Figaflaues, James Blunt i Amaral són 5 dels artistes del 25è aniversari del Cap Roig Festival. Avui s'ha desvetllat tota la programació en què també hi ha noms com The Tallets, Nil Moliner, Tom Jones i Anna Belén. Sebastián Yatra, Rosario, Figaflaues, James Blunt i Amaral. Són 5 dels artistes del 25è aniversari del Cap Roig Festival. Avui s'ha desvetllat tota la programació, en què també hi ha noms com The Tallets, Anna Belén, Nil Moliner i Tom Jones. L'encarregat d'obrir el festival serà Fito Páez el dissabte 12 de juliol. Durant aquest mes, als Jardins de Calella de Palafrugell també s'hi podrà escoltar el rock català de Sopa de Cabra i la banda escocesa Simple Minds. La palafrugellenca Sílvia Pérez Cruz i Salvador Sobral actuaran conjuntament amb un repertori i coneix composicions d'artistes com Jorge Drexler o Lau Noah. El pop i urban de The Tallets repeteix per segon any consecutiu i Sebastián Yatra torna a Cap Roig 2 anys després. Ali Campbell liderarà la banda UB14 en temes com Red Red Wine i Figaflaues tancarà el mes de juliol a Cap Roig amb la presentació d'un EP que s'ha de publicar aquest any. L'àlbum Lugar Paraíso de Nil Moliner protagonitzarà la primera nit d'agost. Anna Belén i Natàlia Lafourcade, dues de les grans veus en castellà, també faran parada als Jardins. James Blunt tampoc s'ha volgut perdre el festival per celebrar el 20è aniversari de Back to Bedlam, l'àlbum que el va portar a ocupar portades. Antonio Orozco, Tom Jones, Rosario i Siempre Así també seran al festival, de la mateixa manera que l'Axan Busto, que en l'any del seu retorn han volgut fer parada a Cap Roig. Ara Malikian i els Catarres són uns dels fixos dels darrers anys. Franz Ferdinand i Amaral tampoc s'han volgut perdre el festival i Joan Dausà tancarà el Cap Roig amb 2 concerts els dies 17 i 18 d'agost. Aquest any, l'espectacle del Cap Roig Mini el protagonitzarà el Pot Petit i es farà una recaptació de tots els concerts per destinar a 5 entitats socials de la comarca i la província de Girona. En esports, el Palamós afronta aquest dissabte a les 5 de la tarda un duel decisiu contra el líder de la categoria, el Vic, en la jornada 21 de Lliga. Amb la permanència en joc i immersa en la lluita per sortir del descens, el Degant necessita sumar punts per seguir amb opcions. Tot i les baixes i el possible dubte de Roger Fortuny, l'equip confia en competir al màxim davant d'un Vic que busca l'ascens a tercera de la competició. El Palamós Club de Futbol rep dissabte a les 5 de la tarda el líder de la categoria, la Unió Esportiva Vic, a la jornada 21 de Lliga. A falta de pocs partits perquè acabi la Lliga, el Palamós encara es troba en zones de descens a primera catalana, però l'equip creu en la salvació perquè pocs punts separen a tots els clubs involucrats en la lluita per la permanència. El Degà està obligat a puntuar cada jornada i no li va malament rascar punts contra els rivals de la part alta de la classificació. Sí, si aspirem a competir i aspirem a només puntuar, perdrem segur. Crec que la predisposició ha de ser la d'anar a sumar els 3. Pecho descubierto, cor obert al que surti, perquè no tens res a perdre i tens molt a guanyar. Amb la qual cosa, el que sí tenim molt clar és que hem de tindre molta paciència, que hem de ser molt competitius, que no vol dir que no sigui una de les claus que et pugui portar la victòria, ni molt menys, és tot el contrari, o sigui, ser competitius, ser dualistes. Jo el que he vist del Vic és que són molt forts i que són molt dualistes i que guanyen les segones accions i les primeres i que físicament van 3 passos per davant i a nivell de ritme, i a nivell de confiança, i a nivell de dinàmica. Llavors, clar,
si no competeixes, no pots... Però una cosa és la competitivitat, que crec que això ha de ser obligatori, i una altra cosa és no pecar o pecar de no ser lo suficientment ambiciosos com per dir, no, anem a buscar els 3 independentment de qui sigui el rival perquè els necessitem i independentment de quin lloc estiguin a la classificació. O sigui que... Amb les baixes que arrossega des de principis d'any, se li pot sumar Roger Fortuny, que és dubte per aquest partit. Una peça clau per Joan Mármol perquè ha sumat 3 gols en els últims 3 partits. Toca rebre la Unió Esportiva Vic, que és un dels preferits per pujar a tercera ref perquè separen 4 punts del segon classificat, com és el Sant Mauro. Nosaltres el que sí tenim molt clar és que independentment del que passi en aquest partit contra el Vic, hi ha un calendari de 9 partits que s'han de disputar i que els has de guanyar al màxim possible i de que és factible. O sigui, ara estem fent aquests números, però és que si haguéssim tret 2 punts més aquest últim partit, doncs estaríem en 22 i ara potser... Ostres, no? És que si guanyeu 25, escolta, doncs estareu a 6 punts del play-off. El futbol és així de surrealista, no? Però no, els ànims han de ser a cuchillo fins a l'últim minut. Jo crec que això no es decidirà fins l'últim partit. La nostra situació, com a mínim, la resta per molts equips segur, també, però estic convençudíssim que fins l'últim partit estaràs en una lluita. No sé quina, però estaràs en una lluita. Al Palamós Club de Futbol no li queda altra opció que competir tot el possible per guanyar, i més a casa en una situació complicada. Amb l'ajuda de l'afició, el cor i la valentia dels jugadors, el Degà lluitarà fins l'últim partit perquè l'any que ve es torni a jugar a Lliga Elite. I pel que fa al Club Hoquei Palafrugell, es juga aquest dissabte a les 5 un partit clau contra la Disc Hoquei Ribes, colíder de la categoria amb 30 punts. Els Andreu Graupera volen refer-se de la derrota per la mínima contra el líder i aprofitar el factor pista per acostar-se a les places del play-off. Amb la plantilla al complet i un pavelló ple, l'objectiu és sumar 3 punts vitals en la lluita per l'ascens. El Club Hoquei Palafrugell afronta un partit clau que pot decidir els objectius de la temporada davant l'equip madrileny de l'Adis Hockey Ribes el dissabte a les 5 de la tarda al pavelló municipal. Els d'Andreu Graupera volen tornar a retrobar-se amb la victòria després de la derrota per la mínima per 4-3 davant la pista del líder la passada jornada, però que a casa volen guanyar i aspirar als llocs de play-off. A veure, la veritat és que ara mateix tenim el play-off d'ascens, el tenim, si no m'equivoco, a 2 partits, o 2 partits o un partit i mig o alguna cosa així. La veritat és que una victòria aquí ens donaria aquell plus que els equips que estan jugant amb el Ribes estan perdent i per tant serien 3 punts importantíssims. La veritat és que els pròxims 4 partits, tot i que ens queden 8 i serà la meitat, penso que aquest de Ribes i el partit de casa del Congrés, aquests 2 seran com el barem que ens donarà per saber si podem optar en els 6 últims partits de poder lluitar per mantenir aquesta posició, per estar en posicions de play-off d'ascens. Amb tota la plantilla al complet, reben un Ribes co-líder classificat amb 30 punts, un rival que a la primera volta els palafrugellencs van perdre per 5-3 en un partit molt competit, on el d'aquest dissabte s'espera que sigui semblant, amb aspiracions altes per part del Ribes per continuar igual que el Reus Deportiu a guanyar el campionat i per part madrilenya pujar a Hoquei Lliga. Amb el Ribes la veritat és que estem plantejant un partit dur, perquè el Ribes per algú està allà dalt, primer de tot. És un equip que defensa molt fort, que no fa moltes coses en atac, però les que fa les té molt mecanitzades i les fa molt bé, per tant estem incidint sobretot amb el tema d'1 per 1, que el tenen molt per la mà, i els blocs. I bé, treballant en aquests aspectes per encarar aquest partit amb les màximes garanties. Sí que és veritat que el que estem demanant als jugadors és que posin intensitat, perquè una mica per igualar el tema del Ribes, que hi posen molta intensitat. I bé, juguem a casa i en un principi esperem tindre el pavelló ple, com l'últim partit a casa, i que ens donguin aquell puix de força per intentar, no per intentar, sinó per aconseguir la victòria. Amb el pavelló ple de dissabte, repetir una victòria és el que vol i confia el Palafrugell, que veu com l'últim tram de temporada ja és aquí i vol acostar-se a les primeres places de la categoria per somiar amb un ascens memorable.
I el Bisbal Bàsquet s'enfronta al Gàndia demà a les 6 de la tarda al pavelló de la Bisbal d'Empordà. Els dos equips arriben a la jornada amb 8 victòries i amb la necessitat de marxar de la part baixa de la taula. Els visitants compten amb un gran encert des del tir exterior i els bisbalencs volen contrarrestar-ho amb una defensa sòlida i l'impuls extra de l'afició. Cada partit és una final. Aquesta és la filosofia del Sol Gironès Bisbal Bàsquet fins que s'acabi la Lliga. Demà reben la visita del Gandia, un altre rival directe amb qui estan empatats a victòries. Cada jornada que passa queden menys partits per acabar la Lliga, per tant el marge d'error és inferior i llavors a més sabem que Gandia està en la mateixa situació que nosaltres i per tant sí, és un partit molt important, però també és veritat que quan passi aquest partit, en el cas de guanyar no tindrem res fet i en el cas de no treure'l tampoc hi haurà res perdut. Sabien que la Lliga seria igualada i això ho demostra la classificació. Del 7è al 12è només els separa una victòria i el que pot marcar la diferència són les dinàmiques de cada equip. Els bisbalencs van començar molt bé la Lliga, però les últimes jornades els ha costat trobar la regularitat en els resultats. Perquè això passi, han de ser consistents als 40 minuts de joc. Més enllà de focalitzats en aconseguir l'objectiu, el que estem és focalitzats en millorar aquestes coses dia a dia, en intentar ser més sòlids cada partit per ser més competitius cada jornada i especialment com vam parlar l'altre dia, ja cap a final de Lliga intentar ser el màxim potents possibles. En el partit d'anada, els bisbalencs van perdre 79-67, en què el segon quart, amb un parcial de 25-10, va marcar tot el duel. Són conscients del potencial del Gandia en el tir exterior. 4 jugadors per sobre el 40% de triple, que és una barbaritat. En realitat, els 2 millors jugadors en percentatge de 3 de la Lliga tenen molta experiència, molt talent i vindran aquí sabent que París també és una final. Estan segurs que tindran opcions per guanyar el partit i saben que l'afició tornarà al 6è jugador que tantes victòries ha donat a l'equip. Amb motiu del dia 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora, volem parlar i entrevistar a la Mònica González, que és la directora dels Serveis Territorials d'Igualtat i Feminismes de Girona. Benvinguda. Bon dia. Volia començar a preguntar-li sobre quins són les principals lleis que regulen les polítiques d'igualtat als ajuntaments i quins són els principals objectius. Mira, quan parlem d'igualtat, el ventall és ampli. Si ens referim a igualtat efectiva entre dones i homes, entraríem a parlar de la llei 17/2015, d'igualtat efectiva entre homes i dones. I llavors tenim desplegades a nivell autonòmic altres lleis, com són la per treballar i fer complir tots els mecanismes i principis per la LGBTI-fòbia, per exemple. També tenim la d'igualtat de tracte i no discriminació del 2020. O sigui que són un seguit de lleis que se sumen a la d'igualtat entre homes i dones en aquest sentit. I quines obligacions tenen els municipis en matèria d'igualtat? Doncs tenen l'obligació d'establir mesures per poder ajudar-nos en el desplegament de totes aquestes polítiques. Per exemple, aquí a la comarca són 36 municipis, però n'hi ha dos que són uns municipis amb més habitants, amb més de 20.000 habitants, i per tant, si no m'equivoco, hi ha alguna norma que diu que aquests municipis, que serien Sant Feliu de Guíxols i Palafrugell, han de tenir uns serveis propis, no? En aquest cas un SIAT i un SAI, si no m'equivoco, o com funciona? Exacte. Hi ha ajuntaments més grans de 20.000 habitants que es poden adherir a través de convenis que tenim a Acord Marc, a través de la Generalitat, i poden establir aquestes accions pròpies i aquests serveis propis a través d'aquest acord marc econòmic i administratiu que tenen amb la Generalitat. La resta de municipis més petits estan sota el paraigua del Consell Comarcal, que també té aquest acord marc amb la Generalitat i, per tant, tot el que són accions per la igualtat sortirien d'aquest paraigua que és el Consell Comarcal. I com dona suport la Generalitat als ajuntaments perquè apliquin aquestes polítiques d'igualtat? No sé com dona suport i si és suficient aquest suport.
Ho fem, com t'he comentat, a través del paraigua del Consell Comarcal i llavors es fa també a través de subvencions a les que es poden adherir, per exemple, la contra les violències masclistes, i estem amb ells acompanyant-los a través de circuits que hi ha municipals, taules municipals, on les nostres tècniques fan tot aquest acompanyament, per exemple, en com desplegar un protocol a territori, a peu de ciutadania. Dies com el 8 de març són dies on es fan actes més commemoratius. A vegades és només aquest 8 de març i a vegades és durant tota la setmana, depèn del municipi. Però què es fa més enllà dels actes commemoratius de la Generalitat? Què feu? Doncs es fa molta feina, la veritat. A part dels actes que poden haver-hi a territori, per exemple, aquest 8M nosaltres el portem a territori a la Vall d'en Bas, perquè volem donar visibilitat a tot el que és la dona en l'àmbit rural, però a part d'altres actes al llarg de l'any, el 25N o el 6 de febrer, que són dates importants per nosaltres, totes les accions que fem giren entorn a donar servei als municipis, com et deia, desplegant taules, protocols, materials que siguin d'ajuda per desplegar totes aquestes polítiques públiques. Comentàvem que aquí a la comarca són 36 ajuntaments i és evident que hi haurà factors que facilitaran que es puguin dur a terme segons quines segons les polítiques d'igualtat, però m'imagino que dependrà una miqueta també si són municipis més petits, municipis més grans. Llavors li volia preguntar quins factors creu que són facilitadors, que ajuden a aquests municipis a poder implementar aquest tipus de polítiques. Mira, una cosa que tenen molt a favor els ajuntaments petits és que sovint on no arribem les administracions o perquè són petits per falta de pressupost, són les entitats, la ciutadania. A través de les entitats especialitzades sovint tenim presència a territori, també subvencionades sovint per la Generalitat, i a través d'aquestes subvencions que et comentava que l'Ajuntament directament pot demanar. I obstacles? Quins obstacles es troba en els ajuntaments, les administracions, consells comarcals? No sé quins obstacles hi ha actualment. Nosaltres no ens en trobem, En tot cas, sempre hi haurà una demanda per part dels petits ajuntaments i els grans, és a dir, dels ens locals, de més subvencions o més diners en aquest sentit i més recursos humans. Sempre fan falta per poder desplegar polítiques, està clar. Per tant, un dels obstacles podríem dir que es poden anar trobant és això, que demana més recursos econòmics, recursos humans. Creu que fa falta, per exemple, més personal especialitzat en igualtat a ajuntaments i administracions en general? Sempre farà falta. Jo penso que quan més hi siguem presents i més hi puguem ser, millor. Per tant, la resposta és sí, sempre. I voluntat política? Creu que encara falta voluntat política per poder tirar endavant aquestes polítiques d'igualtat? Mira, ara més que mai, precisament, hi som i hem estat. Aquest departament existeix perquè hi ha aquesta voluntat política i és molt forta i des del govern de la Generalitat s'hi aposta de manera decidida. Llavors, evidentment, hi ha d'haver aquesta voluntat política perquè totes les polítiques d'igualtat i feminisme es tirin endavant. També li volia preguntar sobre la formació. No sé si creu que una formació més extensa i unificada sobre igualtat, per exemple, altres termes com transversalitat, interseccionalitat, tant pels equips tècnics com els mateixos polítics, ajudaria a poder aplicar aquestes polítiques d'igualtat de manera més efectiva.
i que hi hagi un impacte més efectiu a la ciutadania. Mai està de més la formació, i el que passa és que a vegades és difícil poder arribar a tothom i per tant trobem altres maneres, càpsules informatives o campanyes, i a través de tot plegat podem arribar més a la ciutadania. Però evidentment, formació sí, sempre. I què creu que cal més per garantir que sigui efectiu, que s'apliquin aquestes polítiques d'igualtat i s'implementin de manera més efectiva? Què fa falta més actualment? Doncs el mateix que ens demanaria un ens local, segurament més diners, més recursos humans i tenir en compte les necessitats demogràfiques, per exemple, de cada territori, les particularitats i singularitats de cada municipi. I com pot ser una realitat? Comentaves, més recursos, més personal. Suposo que no sempre pot ser possible, no? No sé si hi ha alguna altra manera de poder-los ajudar. Sé que actualment s'aposta, si no m'equivoco, per el tema dels tallers de masculinitats alternatives. M'imagino que deu ser una aposta ferma des de la Generalitat, que pot ser una manera d'anar introduint una mirada més enllà, que fins ara poder treballava més amb les dones i ara es vol incloure també els homes. Sí, a poc introduïm polítiques més transformadores, i en aquest sentit, com bé apuntes, tot el tema de les masculinitats alternatives. Aquí al Baix Empordà, per exemple, en sou pioners. El Consell Comarcal n'és pioner, amb el servei d'atenció a homes. I amb aquesta lluita per les desigualtats i en aquesta voler que tots siguem iguals i tenir aquests mateixos drets i oportunitats, homes i dones hi hem d'anar plegats. Comentàvem abans el tema dels factors facilitadors. Els ajuntaments, la majoria, tenen plans d'igualtat, però no tots. Alguns també estan adherits al Consell Comarcal. M'imagino que això és una eina bàsica per poder ajudar els professionals a tirar endavant les polítiques d'igualtat i que sigui de manera més efectiva a la societat. Com comentes, sí, tots els ajuntaments estan obligats a tenir aquest pla d'igualtat. Alguns, els més petits, on és més difícil, per qüestió de paritat o per qüestió de personal, estan acollits als plans del paraigua del Consell Comarcal, dels plans d'igualtat, però tots hi anem treballant en aquest àmbit perquè cada vegada els tinguem més en compte i realment s'apliquin en tots els llocs de treball. I no sé si des de la Generalitat s'està treballant en algun projecte relacionat amb la igualtat de cara a aquest any o alguna cosa així que pugui avançar. No en concret, en general. Et podria dir que seguim treballant en tot allò que és de l'àmbit del nostre departament, tot el que és violències masclistes, que en aquest cas sí que et puc dir que estem treballant en el Pacte Nacional Català contra les Violències Masclistes, per exemple, que ara mateix estem treballant en grups de treball i que ha de veure la llum en pocs mesos, i treballant en tot el que és la comunitat LGBTI, i tot el que és la no discriminació, el tracte igual, en tots aquests àmbits, doncs hi estem. Doncs moltíssimes gràcies, Mònica González. No sé si de cara a la setmana més enllà del 8M també teniu algun acte previst o alguna cosa? Doncs mira, fas bé de preguntar-m'ho. De fet, a la Generalitat, a l'edifici de la Generalitat, tindrem una exposició de dones rurals, fent un guiny a la dona rural en aquest 8M, i la tindreu exposada a les nostres vidrieres de la Generalitat. Això serà una exposició que tindreu durant un parell de setmanes allà exposades, i a part, a tot el territori tenim la sort de comptar amb els municipis que estan i faran molts actes al llarg de tota la setmana i en concret el 8M. M'imagino que enfocar-ho a les zones rurals
vol dir que potser estan més invisibilitzades o creieu que poden estar més invisibilitzades i per això poseu el focus aquest any en això? Bueno, com parlaves abans, aquesta interseccionalitat, doncs, evidentment la dona rural a vegades està més invisibilitzada i no arriben tant els recursos a les seves zones on viuen. Llavors, volíem apropar-nos a aquesta realitat per també estar i acompanyar-les. Doncs moltes gràcies, Mònica González, directora dels Serveis Territorials d'Igualtat i Feminismes a Girona, per acompanyar-nos aquí al plató i fer-nos una pinzellada de tots els termes i conceptes i lleis i normatives de la igualtat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, Alba. Nosaltres, com sempre, tornem la setmana que ve amb més notícies. Que vagi molt bé. Amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.